Perquè no les he vist. Anem a provar, va. M'ho penso molt, oi? Ja tinc aquí les ànimes. Què tal, col·lega? Podem parlar? Ui. No recordo jo que fotés hòsties. Estic prenent un pot molt ràpid, no? Potser. Vida puta. Val, avui canviem de menú. Avui canviem de menú. Esqueletillos. Potser és preferible, no? O què? Aquests esquelets són molt fills de puta. Jo veig el menú dels esquelets millor que el de l'altre dia. Però compte, perquè no sé què collons està fotent ara. Això l'altre dia no s'ho vaig veure fer. Quina tia més... És dura, és dura, és pesada. Em molesta profundament tenir gent per aquí. No sé si invocarà més coses alhora. Hòstia, que zorra. Ah, aquests tios enverinen, eh? No podia ser tot tan... que molesten també, eh? I em fan moure. Què fas, pobre desgraciat? Només hi ha un esquelet, oi? Si només n'hi ha un... Merda. Ara... Què fa? Filla de puta, què està fent? Menja algú! Oh, em torna a invocar esqueletos dels collons. Que passadeta. Bé, ah, la màgia també els podria matar amb ells, eh? Tinc que ser més valent, no? Joder, putos esquelets també se van fotre, eh? Doncs no estic gaire content jo amb el meu rendiment aquí. A veure, espavilem-nos una mica. Joder! Tinc que matar els esquelets, tio. Un menys. Val. Renta algo. Que sorra.
la primera ho hem fet. A la primera dic d'avui.